Recerca, desenvolupament, innovació. Tres paraules que haurien de ser l'agenda de qualsevol organització amb visió de futur, amb voluntat de millorar. Al Departament de Territori, les empreses públiques i entitats que en depenen, impulsem nombrosos projectes amb un elevat component de recerca i innovació. Innovem per digitalitzar, per millorar la gestió i l'anàlisi de les dades, per simplificar els processos, per aprofitar el coneixement, per incorporar les noves tecnologies, per impulsar la intel·ligència cooperativa. Cerquem noves maneres d'abordar els reptes de futur que ens facin avançar cap a un país de primera. L'últim any, el 2022, el Departament de Territori hem impulsat 142 actuacions en projectes d'innovació i hi hem destinat un finançament d'11,8 milions d'euros. Houseful és un projecte europeu i que el que fa és implementar solucions d'economia circular a edificació existent. El que innovem és bàsicament amb tres vectors: amb el de materials, a través d'una solució d'aïllament tèrmic que no prové del petroli, sinó que prové de recursos naturals com el suro. L'altre vector és amb energia, perquè es dona molta importància a l'estalvi energètic que requerien aquests habitatges que partien de pobresa energètica. El tercer element d'innovació és en el vector d'aigua. En aquesta innovació el que es fa és recuperar les aigües pluvials i grises i es passa per un sistema de filtratge a base de plantes i un segon filtratge amb uns dipòsits d'ozó. BIM és l'acrònim de Building Information Modeling. És una nova metodologia de treball que suposa l'evolució de passar de treballar en plànols 2D a treballar en models tridimensionals amb informació afegida i de forma col·laborativa. Amb la tecnologia BIM i la realitat augmentada, aquesta obra, que consisteix en l'execució d'una passarel·la per vianants i ciclistes, podem fer-ne el seguiment de l'execució de l'obra, podem detectar problemes de forma anticipada, amb el conseqüent estalvi de costos i temps que això suposa. La tecnologia NFC és una tecnologia inalàmbrica que deriva de l'RFID. Les seves sigles responen a N de Near, F de Field i C de Communication. El seu propòsit, ubicar el telèfon mòbil com a element d'accés al transport públic. No només d'accés al transport públic, sinó també de facilitar la recàrrega d'aquestes targetes de transport. El que destacaria d'aquest projecte és la ràpida assumpció per part de l'usuari d'aquesta tecnologia. Ja tenim més d'un 35% de les validacions a través de l'app dins del sistema T-Mobilitat. Això representa més de 500.000 de viatges a l'ATM Barcelona de manera diària. En aquest projecte el que hem fet és treure els nostres coneixements i experiència en conducció autònoma en entorns urbans i d'autopista per adaptar una intel·ligència artificial que sigui capaç de conduir en un entorn rural i de muntanya. Si l'ésser humà deixarà de conduir cotxes en el futur, depèn una mica on posem aquest futur. Si parlem de 5 anys, no. Si parlem de 10 anys, probablement tampoc. Per això probablement hem d'esperar 20 anys o més. Hi ha espai per a la innovació a l'administració? Al Departament de Territori creiem que sí. Que innovar no ha de ser un luxe, sinó una obligació, per avançar cap a unes polítiques públiques més eficients i més transformadores, per millorar la qualitat de vida de tothom i per tenir el millor país possible. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.